Molt bon dia. Amb aquest acompanyament tan especial que tenim avui aquí, just en aquests dies, ara que s'acosta Tots Sants per presentar-vos una vegada més, un any més, la nit de les ànimes. Crec que és d'aquestes festes que han quedat un tant arraconades, d'alguna manera, pels temps que vivim, però que afortunadament tenim doncs unes entitats veïnals, de dimonis i ben arrelades a la nostra ciutat que cuiden doncs que aquestes festes tradicionals puguin encara ser viscudes i disfrutades pels nostres nins i nines. I crec que aquesta és l'intenció fonamental d'aquesta festa. Jo sempre dic que en un moment com aquest el que hem de fer és complementar el que és pues com se viuen ara les festes, i això també s'ha de respectar, s'ha d'entendre, i els nins també ho disfruten, però nosaltres, institucionalment i des de l'Ajuntament, el que hem de fer és cuidar que no quedi en l'oblit com s'han viscut aquestes festes en el passat i com se poden disfrutar encara en el present amb aquesta empenta de les entitats. Jo vull agrair molt especialment que cuidin del record i del present de com s'ha de viure des de la mallorquinitat de ciutat aquesta festa, i crec que és fonamental, perquè crec que els nins també ho disfruten, i el que hem de fer és donar-li l'oportunitat de poder compartir amb tota aquesta iconografia nostra pues lo que és aquest dia tan especial. Dia 6 de novembre, els dimonis, les ànimes i molta més gent pues mos acompanyaran per fer disfrutar els nins i nines, i jo crec que també els adults, per viure d'una manera pues propera, carinyosa i disfrutable, jo crec, que aquest dia i també pues lo que és tota aquesta setmana en el que des d'avui pues ja els nins els veiem a les escoles pues disfrutant, i el que volem d'alguna manera és que s'acostin encara més a lo que és la nostra tradició i els nostres arrels, que mai s'han de perdre, i per això jo crec que és important pues també totes les persones que ens acompanyen avui aquí a sa roda de premsa, i que també m'agradaria que després pues poguessin dir alguna coseta per la implicació que han tingut i per la col·laboració que fan sempre. Des de Participació Ciutadana hem intentat col·laborar en el màxim una vegada més. Hem multiplicat per 5 el pressupost, que sona així com, bueno, sembla que hem passat d'un milió d'euros a 5 milions d'euros. No. Teníem 2.000 euros en anys previs, ara tenim 10.000, i amb aquest doblers, que són, jo crec que d'alguna manera, amb aquest increment, que és un premi a una bona tasca que s'ha fet, i que després de que ens insistesquin en què era necessari per donar-li més empenta, més força, més visibilitat i ser capaços de fer disfrutar més en els nins, doncs era important fer aquest petit esforç pressupostari, perquè la mancança pressupostària dels anys previs també, d'alguna manera, feia que ells poguessin fer les coses bé, però crec que ara les podran fer encara millor, perquè tothom pugui disfrutar encara més. Agrair, lògicament, en el districte nord, en el seu coordinador, Miquel Àngel Barceló, i també, lògicament, en el regidor de districte nord, Llorenç Carrió, que sabem que té també una vinculació molt especial amb aquesta festa, i, lògicament, també amb les entitats del districte que protagonitzen aquest dia. Per tant, Llorenç, endavant. Gràcies. Bé, jo com a regidor de districte seré molt breu. Jo sobretot m'ho vull sumar a la felicitació de poder recuperar amb tota la presencialitat possible que ara ja tenim a una festa tan original en el principi, però que ara ja és tradicional, com a la nit de les ànimes. La veritat és que la festa en realitat no se va aturar, perquè fins i tot quan hi va haver la pandèmia va poder seguir. Per tant, ara i amb aquesta injecció de més recursos, segur que encara serà una festa molt més lluïda que s'ha pogut ser. I jo també voldria donar l'enhorabona especialment al coordinador del districte, en Miquel Àngel, perquè a més que estic molt content de la feinada que s'està fent també, que s'impulsa també des del districte, crec que és un dels artífecs més importants, i que també ara m'ho explicarà una miqueta més com ha anat i com serà la nit de les ànimes 2021. Per tant, volia aprofitar per felicitar-lo. Moltes gràcies.
Bé, moltes gràcies, Llorenç. Moltes gràcies, Alberto, a l'àrea de Participació Ciutadana. I moltes gràcies a tots i totes per ser aquí avui. La veritat, avui és un dia molt especial pel Districte Nord. És un goig per presentar aquesta nit de les ànimes 2021 i sobretot jo és un plaer per pel districte fer feina amb tot un grup d'entitats que fan molt bona feina, fan molta feina i sobretot per recuperar la cultura popular d'aquests dies. Darrere d'aquest cartell que vull presentar hi ha una tasca de 2 mesos de feina on hem establit unes taules de feina en representants veïnals i de totes les entitats culturals i de dimonis que hi participen i vull agrair especialment aquesta tasca perquè va sorgir d'elles, va sorgir de les entitats es recuperar aquesta nit de les ànimes, va sorgir en el 2017 en la primera edició, enguany és la 5a edició i estem molt contents per això de presentar-la. Va ser original diverses entitats que la varen presentar el primer any i a hores d'ara moltes d'elles continuen duent aquesta força i duent aquesta organització. Enguany, les entitats que organitzen la nit de les ànimes és l'Associació de Veïnats de Casc Episcol, Tramuntana i Son Busquets, que estan aquí avui amb nosaltres. Després l'Associació de Veïnats de Santa Pagesa, que també estan aquí acompanyant-nos. Després el Club d'Esplai Xiroi, a la batucada de Xonats i la colla dels dimonis d'Escau del Boc Negre. Per això vull donar les gràcies a totes les entitats, aquí tenim a l'Ànima i a el Dimoni, que ho faran de les seves aquest dia 6, en el Parc de la Riera, i com per obrir en el cartell, tot es desenvoluparà en el parc i en el cementiri. Enguany, arrel d'aquest increment pressupostari i aprofitant la vinentesa del distanciament social, el que hem fet és eixamplar la festa i hi haurà 3 escenaris. L'escenari principal serà el parc, l'amfiteatre en el parc de la Riera, després hi haurà l'escenari en el parc sensorial, el nou parc sensorial allà en el parc de la Riera, i per altra banda, el cementiri. Tot començarà a les 4 de l'hora baixa, en les visites guiades en el cementiri, on es faran 15 visites, on hi podran participar fins a 375 persones. Cada quart d'hora se farà una visita guiada i seran teatralitzades i estiran a càrrec de 4 actors. Cada quart d'hora se podrà anar fent i és l'única activitat que hi cal inscripció prèvia. I just ara aquest dematí se posarà en marxa a la web de tufaspalma.cat, allà on podreu entrar i podreu collir les entrades per a aquest esdeveniment. Després, durant la visita en el cementiri, pues, serà a la zona monumental, per les catacombes, el mur de la memòria, entre d'altres indrets. Després, en el parc sensorial, tindrem tota la sèrie de tallers infantils, on hi haurà tallers de fanales, tallers de rosaris ensucrats, tallers del mur dels missatges, on la ciutadania podrà posar un missatge en els éssers estimats que ja no hi són, i després tota una sèrie de tallers més que els durà l'organització del Club d'Esplai Xiroi. I després hi haurà un altre escenari on hi haurà una sèrie de contacontes, se passarà 3 vegades, a les 5, a les 6 i a les 7, on s'interpretarà bé una història que se diu l'Escarabat Trapella. Després, a lo llarg de l'hora baixa, també comptarem en xeramiers, en la zona d'espar sensorial, i enguany, per primera vegada, s'uneixen a tota aquesta mostra de tallers i de paradetes, la parada d'Emalla, que vendrà en la seva informació de la recollida selectiva i de la recollida orgànica, i després també tindrem la carpa de Ciutat Amiga de la Infància, amb una sèrie d'activitats, on una de les activitats serà les pors que tenen els nins a dins ciutat. Per tant, després se recolliran aquestes idees en el Consell de la Infància. I després, són moltes coses que hi haurà molt de truit tot fora baixa, no? I després, a l'amfiteatre del Parc de la Riera, a l'escenari central, tot començarà a les 5 de l'hora baixa, i començarà amb l'actuació infantil de Cucorba. Després, a les 18:30, hi haurà la ballada amb Roada. Després, a les 8:15, hi haurà diverses projeccions audiovisuals a una pantalla gigant, on
reflectiran vídeos de les tradicions d'aquests dies i una visita guiada, diguem, virtual, per la gent que no hagi pogut anar a la visita, diguem, in situ, en el cementiri. Després, a les 20:30, hi haurà el colofó de la nit de les ànimes amb l'espectacle de llum, foc i so. En aquest espectacle pues, està organitzat per la colla de dimonis del Cau del Bon Negre, que els tenim per aquí, no? I en les ànimes, i després en la batucada de Xonats, no? Que són qui duen l'organització. I després per aquí m'han dit que enguany duen un parell de colles convidades, que són els dimonis maleïts encabritats de Son Rapinya i la colla de dimonis de la cova d'Esfossà, amb la bèstia na Ferrereta, que són de Sineu. I en tot l'espectacle hi participaran una cinquantena de dimonis i dimònies i ànimes i una trentena de músics de la batucada. Val a dir que l'escenari central enguany per primera vegada serà un gran espectacle perquè, a més, a nivell logístic se posarà un gran equip de so, de llum i per tota l'estructura i la logística serà molt més gran. Val a dir que hi haurà tot un dispositiu de seguretat, de protecció civil, de bombers i de policia, i en tot moment se farà una vigilància de la zona. Després, les diferents zones on se faran, tant en l'amfiteatre com en el parc sensorial, hi haurà zones acotades per controlar una miqueta l'aforament perquè no se pugui acumular molta de gent, però així són grans espais a l'aire lliure i se podrà fer un desenvolupament de les activitats d'una forma més adequada. I en tot moment sí que volen dir que durant tota la nit de les ànimes a tots els espais de les activitats l'ús de la mascareta serà obligatori i la ballada amb roada també serà obligatòria aquesta mascareta. I per tant, això seria, diguem, el programa d'activitats pormenoritzat per la nit de les ànimes. I tan sols el que em queda dir és això, donar-se enhorabona a les entitats i agrair la seva feina i en la recuperació d'aquestes tradicions d'aquests dies. I només, pues, des de l'Ajuntament de Palma, convidar a tota la ciutadania a participar en aquest dia 6 de novembre en el Parc de la Riera. Moltes gràcies. Si vols dir... Sí. Si qualque entitat vol dir res... Algú vol dir una cosa? Va. No. És difícil que me sentigueu, però simplement donar les gràcies perquè a veure que fa 5 anys un grapat d'entitats sense cap tipus de suport econòmic i partint de tot el que era el propi suport econòmic de cada entitat, vàrem tirar endavant aquesta festa i estem molt contentes les entitats de poder seguir endavant i l'hemos sentit molt nostre i l'hemos estimat. I res, animar la ciutadania que vengui el dia 6 i que allà vos esperam i mos ho passarem totes i tots molt bé. El dimoni vol dir alguna cosa? Visca la nit de les ànimes!